Molt bones, sóc en Roger, graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport i instructor de Pilates. I avui, com cada vídeo, us porto tres exercicis. Els tres exercicis d'avui, per una part, sí que es poden fer per Pilates, però per l'altra són exercicis una mica més informals, que tothom pot fer a casa. I l'únic que necessitem, com sempre, és màrfega i moltes ganes. Treballarem una mica de tot avui. Tren superior, tren inferior i ja veureu que dins hi ha diferents grups musculars, així que ho farem una mica complet. El primer exercici que treballarem seran flexions. Fins ara no ho havíem fet, ho guardava més per al final. És un exercici bastant, bastant complet, en el qual treballarem el tríceps braquial i sobretot les zones pectorals. Llavors, el que recomano jo és, a part de fer les simples flexions, és afegir un component de treball de columna. Llavors, si m'acompanyeu, començaríem des d'aquí de la màrfega i aixecaríem els peus, les mans a dalt, poc a poquet. Què faríem? Doncs aquest treball de columna. Primer baixaríem plantes dels peus que toquessin la màrfega, els braços van baixant, anem encorbant l'esquena, flexionem genolls, les mans baixen poc a poquet, toquen els palmells de les mans a la màrfega i en quadrupèdia avancem fins a arribar a la posició de cúbit pront, on tenim els braços a l'altura de les espatlles. Començarem a fer 5 flexions. Quan baixem i inspirem, posem, expirem. 4, 5, un cop aquí, poc a poquet, tornem endarrere, deixem tot el que hem fet, treball de columna, planta dels peus tocant la màrfega, aixequem braços i altre cop aixequem peus. Què faríem? Tornaríem a baixar poc a poquet. Pam, planta dels peus, agafem aquesta curvatura sifòtica a la part dorsal, mans, poc a poquet baixem, avancem i tornem. I 5, inspirem, expirem. Baixem en bloc, important, i poc a poquet tornem a descer molt lentament, lentament, i acabaríem a dalt, aquí dalt uns 10-15 segons. Llavors, què recomano? Doncs fer 3 sèries de 5 repeticions cada una quan hem fet. N'hem fet 2, en faríem una més, poc a poc. El número de repeticions de les flexions, cadascú segons el seu nivell, pot posar una marxa més, o una menys. Algú pot començar amb 2, amb 3, poc a poc, o gent que ja té el tren superior bastant treballat i pot posar aquesta marxa més, doncs 10 flexions de cop, 15, cadascú, com vegi, però important afegir-hi el component de treballar columna. Segon exercici, anem a treballar ara quàdriceps i glúteo major. Què farem? La típica sentadilla tota la vida, l'esquat, val? Aspectes a tenir en compte. Els peus, un pèl més oberts, no gaire més, un pèl més oberts de l'altura de les espatlles. Després, sobretot, quan baixem, important que els genolls, la ròtula, no sobrepassi la punta dels dits del peu. Com ho farem això? És un aspecte que hem de tenir en compte. Doncs fent una antaversió. Antaversió què és? Mireu, cul cap endarrere, deixant tot aquest pont lumbar, cul cap endarrere. Llavors què farem? Hi ha molts mètodes de fer. Hi ha gent que fa amb les mans darrere, el coll, o amb les mans davant. Baixarem inspirant, pugem expirant. Si fem aquesta antepressió amb el cul al darrere, ja ens està marcant que el genoll, la ròtula, no sobrepassarà els dits dels peus. Llavors, important, a baixar, intenteu més o menys, encara que no sigui 90 graus, vale? Que el fèmur, vale? Respecte, faig com una escaia. Si són 80-90 graus no passa res, però baixem bé. Important, eh? Exigirem amb el cul en fora i poc a poquet. I com us deia, gent que amb les mans darrere la nuca
també es pot fer. Exercici, ens anirà superbé, pujant, fem aquesta contracció. El gluti, treballa el gluti major, quàdriceps, treballem el tren inferior, super bo per fer a casa, aquest el feu 3, no cal ni material com la màrfaga, i el que podeu fer aquí és 2-3 sèries de 10 a 14 repeticions cada una, eh? Un exercici una mica dinàmic, però tenint en compte aquestes inspiracions i expiracions. I anem al tercer, aquest anem a treballar zona abdominal. Ens estirarem a la màrfaga. Important, planta dels peus al terra, fer l'exercici no s'aixequi la planta dels peus. I anem a treballar oblics, la musculatura lateral de la zona abdominal. Llavors, què farem? Aixequem cervicals i amb les mans anem a buscar el taló del peu. Començarem. Toquem, part del mig i amb cada mà anem a tocar el taló de la nostra banda. Important, quan anem, expirem, inspirem a la tornada. Primer podeu començar com faig jo lent i després anar afegint nivell. És més ràpid, més dinàmic. Poc a poquet. Llavors, exercici super complet per treballar la musculatura abdominal, tenir el core doncs a tope, super super activat, i poc a poquet, aquest sí, sobretot important, com us he dit, planta dels peus, i a fer aquests moviments, a expirar i inspirar, exercici, vale, que s'ha de començar progressivament, més lent, i un cop ja tenim una mica més la dinàmica presa, el podem fer més ràpid, tinguent sempre en compte aquestes inspiracions a expiracions. Aquí, 4 sèries podem fer, de 10 a 16 repeticions cada una, i entre sèrie i sèrie, doncs, exercici que és una mica exigent, sobretot, que us he dit, de la zona del core, deixar de 30 segons al minut, aprofitar per veure, i com tots els exercicis abdominals, quan acabem, estirem les mans a tope, com si volguessin tocar la paret, i els peus igual, a tope, i al finalitzar l'estirament, que sempre ha de ser com a mínim de 20 segons, ens aixecarem, sense tirar de lumbars, mans al quàdriceps, i molt bé, espero que de tots aquests exercicis que hem anat fent durant aquestes setmanes, ara tingueu una mica més de noció, sobretot el coneixement de quina musculatura treballa i quan s'ha d'inspirar o expirar, i que vosaltres mateixos feu la planificació de tots aquests exercicis, quins podem treballar cada dia, i doncs ser una mica autodidactes per practicar el pilates i sobretot l'esport, l'activitat física a casa. Ens veiem aviat. Salutacions!